El lideratge per l'aprenentatge és fonamental. No ens estem referint a entorns d'aprenentatge que resulta que surten així perquè sí, per si sols. S'han de dissenyar, s'han d'emmarcar, i el lideratge per l'aprenentatge el considerem doncs, el procés organitzatiu, el procés de disseny que doncs, marca l'estratègia que farà donar la forma a aquesta part pedagògica, juntament amb els nostres aliats, estratègia, disseny, tot plat, farà que sigui una realitat. L'aprenentatge que ens surt d'aquí són els aprenents els que aprenen, està clar, i el resultat, això resulta en una sèrie d'aprenentatges diversos. La pregunta és, ho entenem bé, això? Sabem exactament quin aprenentatge es genera? Nosaltres n'informem d'això a l'informe, perquè hi ha diverses maneres que aquests entorns d'aprenentatge són conscients de l'aprenentatge que s'està duent a terme, objectius, recerca, sistemes d'informació, i fent servir aquest coneixement podem encaixar novament i retroalimentar tot el cercle i tot el marc conceptual. I d'aquí que el títol sigui lideratge per l'aprenentatge i l'entorn d'aprenentatge formatiu, perquè és això, és un procés formatiu, aprendre sobre com aprendre. Els principis centrals de l'aprenentatge que començava a esmentar són molt importants. Això sorgeix d'un estudi titulat The Nature of Learning. Són els principis de disseny que estan en el cor mateix de tot el projecte. Aquí hi ha moltes paraules, no ho llegiré tot, però ho resumeixo. Es tracta de fer que l'aprenentatge sigui prioritari, que l'aprenentatge s'entengui com un component social i que va molt lligat de la mà de la motivació i de les emocions. És un entorn d'aprenentatge que és molt sensible a les diferències individuals, que és exigent per a tots els aprenents, per a tots els estudiants, però que ningú queda deixat de la mà, que ningú queda perdut. És un aprenentatge que és exigent, dic, però sense exercir excessiva pressió. L'avaluació és fonamental, però és coherent amb el que fem, fins i tot tenint en compte les ambicions de l'aprenentatge en el marc del segle XXI, i un entorn d'aprenentatge que estableix lligams i connexions entre un episodi d'aprenentatge concret i el concepte més ampli, l'abast més ampli, els temes més amplis als quals estem fent referència, connexions entre diferents temes, matèries d'estudi i temes vitals en el segle XXI. L'aprenentatge que es du a terme dins les aules d'una escola. Creiem que l'entorn d'aprenentatge del segle XXI hauria d'innovar, diguéssim, el nucli pedagògic, s'hauria d'incloure aquest cicle disseny-redisseny, s'hauria d'ampliar la capacitat a través de partenariats, aliances, i fer servir aquestes aliances per enriquir aquest nucli pedagògic. No només tenir aliats i partners que estan allà i poca cosa més, no, sinó que s'impliquin tots i que vagin enriquint-se mútuament. Que ens ha semblat important, ens ha semblat útil, si més no, centrar els nostres pensaments, les nostres reflexions al voltant d'aquestes qüestions, el per què, el què, etcètera, i el per què del lideratge per l'aprenentatge ens sembla molt important, perquè el lideratge passa per marcar una direcció, com que l'aprenentatge és el negoci més important de l'ensenyament, és una raó molt forta aquesta per centrar-nos en el lideratge per l'aprenentatge, i perquè el disseny i el redisseny en la innovació són fonamentals. El què del lideratge per l'aprenentatge? Ja ho he dit, disseny, fer que el canvi esdevingui una realitat, que aquest lideratge sigui ben distribuït i s'inclogui els docents i tots aquells implicats, i no només un lideratge per l'aprenentatge entre les parets d'una institució escolar, que és un debat interessant sempre, sinó que hem d'anar més enllà. Lideratge, doncs,
ofert per fundacions, per governs, per altres entitats, ONGs, etc. El com, la qüestió del com es debat en l'informe que tindreu o que ja teniu amb molta profunditat, és marcar la visió, marcar el camí, com tot això es reflexiona i com es pot plasmar en un disseny i redisseny, les rutines organitzatives, els acords als quals es pot arribar perquè aquestes visions i aquests dissenys siguin una pràctica, l'importància de l'aprenentatge professional i la importància de l'avaluació i l'autoavaluació. Això és una part molt important del com fer una realitat del lideratge per l'aprenentatge. El qui, aquí parlem de la distribució, com arribem més enllà d'una escola, d'un director d'escola, com anem molt més enllà. I en l'informe també fem èmfasi en el fet que la distribució no significa reduir la importància dels responsables d'una escola. Aquestes persones segueixen sent importants per l'èxit del lideratge per l'aprenentatge, però la distribució fa que el lideratge surti més enllà de les aules d'una escola i doncs s'incloguin altres aliats, altres socis. Els joves també hi quedarien inclosos a través de la seva pròpia implicació. On succeeix aquest lideratge per l'aprenentatge? A les escoles, està clar, però en altres entorns, molts d'altres entorns d'aprenentatge, hem reconegut de seguida, hem vist que l'aprenentatge es produeix arreu, amb molts llocs, molt més enllà d'una aula, i en canvi el debat sobre l'aprenentatge encara queda com molt enquadrat dins del món de l'escola, dins de la institució educativa, i em sembla que ho he deixat clar al principi, i també surt l'informe, hem reflexionat de quines moltes altres maneres podem abordar aquesta qüestió i s'ha de tenir en compte. Després el on. L'on, lideratge per l'aprenentatge, és una constant, hauria d'estar passant i passa tota l'estona. Diversos dels autors argumenten que aprendre requereix temps, per tant, la dimensió temporal importa. No importa si aquest canvi ha de ser o és molt urgent, té el seu temps. En molts casos que hem vist, de vegades la innovació real es produeix perquè hi ha una pressió real. Les forces de les circumstàncies, la conjuntura, fa que abordem aquesta innovació amb pressa, però en l'informe el que argumentem és que això no hauria de ser una cosa excepcional, l'aprenentatge, la innovació i el lideratge, sinó que hauria de ser una constant, hauria de ser una cosa continuada. L'escola catalana, s'ha dit, es va dir ahir i s'ha repetit avui, ha viscut i molts canvis en els darrers anys i sovint a remolc, a remolc dels vertiginosos canvis culturals, socials, tecnològics i econòmics. El sistema educatiu català s'ha vist tensionat per l'arribada d'un nombre molt elevat de persones nouvingudes en la darrera dècada i tensionat aquests últims anys per la vulnerabilitat social enorme i la precarietat de condicions de vida de moltes famílies. Hi ha necessitats bàsiques no cobertes i aquestes realitats de pobresa i de vulnerabilitat estan entrant a les nostres aules. I són els mestres, són els professors, són els directors de centres els que han de donar resposta i els que han d'assolir la millor manera de remuntar tot això i de fer possible que l'aprenentatge d'aquests joves sigui una realitat i oferir sortides viables. I tot això pensem que requereix de molt lideratge. I d'un lideratge que entenem que és una forma de lideratge que empeny això que en dèiem, a reinventar-se, a trobar noves sortides. Un lideratge que és distribuït, un lideratge que apel·la al compromís de cadascun, a repensar, deia, el que s'està fent i no només a millorar els models preexistents. En aquesta mirada a allò que s'està fent, anem més enllà
de les diagnosis i els rànquings entre països que ens poden oferir altres projectes. És un anar a mirar de baix a dalt, aprendre de com s'està fent, de com ho estan fent els professionals a peu d'aula, en els barris, en els seus entorns i en les seves realitats quotidianes i de cada dia. Nosaltres pensem que el focus en l'aprenentatge, en els nous aprenents i en aquestes competències necessàries pel segle XXI ens apel·la a una necessitat urgent en el nostre context i ens pot aportar molt per a la necessària adhesió de l'alumnat i el lideratge del propi alumnat en el seu procés d'aprenentatge. L'adhesió de tots aquests alumnes, de tota aquesta pèrdua de talent, de tots aquests que marxen sense un certificat o abans de fer una posta obligatòria, pensem que desvetllar el desig d'aprendre és tot el que estem parlant i tot el que el propi projecte ILE fa quan posa en el focus principal del treball i en els seus principis l'aprenent al mig i el procés d'aprenentatge al mig. Catalunya és un país amb una forta tradició d'innovació educativa. En la seva història, i ho hem de dir, compta amb destacats noms de mestres i pedagogs, significatives experiències de renovació pedagògica. Vam despuntar en la renovació pedagògica el primer terç del segle XX. Érem entre els nuclis més actius i interessants de l'Escola Nova Europea. Vam fer estada en les nostres terres noms significats que després ho han estat per l'escola catalana com Montessori, Piaget, Claparet, De Croly, entre d'altres. L'escola catalana sempre ha mantingut una clara vocació d'estar oberta al món, oberta a la innovació, als aires que en porten d'altres, sabent al mateix temps que la innovació no es trasllada, que la innovació es contextualitza, neix com la llengua, com la cultura d'un país, a partir de la realitat i del context de cadascú. Nosaltres volem parar especial atenció aquests dies, però donar continuïtat a les formes emergents d'innovació educativa, en companyia i de la mà del lideratge que exerceix el projecte ILE en si mateix, agrair-vos doncs i dir-vos un cop més que tot això no hagués estat possible sense la col·laboració dels 6 centres que han participat, de tots els experts catalans i de tots els companys i companyes de l'ILE. Moltes gràcies.